Saps què tenen en comú la Mona Lisa i una targeta de crèdit? Si ens fixem en les formes que es generen a la natura, trobem que hi ha una forma que es repeteix bastant. Això és la proporció àurea, una relació entre dues magnituds que genera composicions harmonioses. Aquesta relació harmoniosa es dona quan divideixes un segment en dues parts diferents i resulta que la relació entre el total i la part més gran és la mateixa que entre la part més gran i la més curta. Aquesta relació es representa amb la lletra grega phi i té un valor aproximat d'1,618. A aquest nombre també se l'anomena el nombre d'or o nombre diví. La proporció àurea la trobem a la natura, però els humans l'hem adaptat per crear composicions artístiques i arquitectòniques que generin una sensació de bellesa i harmonia, com per exemple amb la Mona Lisa de Leonardo da Vinci o el naixement de Venus de Sandro Botticelli. Si tenim clara la forma de la proporció àurea, descobrim una manera de formar-la. La proporció àurea està molt relacionada amb la successió de Fibonacci. La successió de Fibonacci és una sèrie numèrica infinita que es construeix així. Comencem amb el número 1 escrit dues vegades. El sumem i n'escrivim el resultat. Ara, sumem els dos últims números i n'apuntem el resultat. Ara, tornem a afegir la suma dels dos últims termes i així podem seguir la successió fins a l'infinit. La relació entre la successió de Fibonacci i la proporció àurea és que quan a la successió de Fibonacci dividim un número per l'anterior, s'acosten cada vegada més a fi. Cronotest! Recordes quin valor tenia fi? A. 3,1416. B. 1,618. C. 5. Molt bé! La solució és 1,618. En la successió de Fibonacci, si dividim 1 entre 1, no hi arriba. Si dividim 2 entre 1, el passa. Si dividim 3 entre 2, no hi arriba. Si la divisió és amb el 13 i amb el 8, el passa. Si dividim el 55 i el 34, no hi arriba. Però cada vegada estem més a prop del nombre d'or. Per crear la proporció àurea, ho podem fer a través de la successió de Fibonacci. Creem un rectangle on els costats mesurin dos nombres de la successió de Fibonacci i anem dividint el rectangle pel nombre anterior de la successió fins a arribar al número 1. Si unim els vèrtexs dels rectangles, en surt l'espiral d'or, que si et sona és perquè l'has vist mil vegades a la natura. Pintors com Dalí, Da Vinci o Velázquez han fet servir aquesta proporció per fer les seves obres més harmonioses. En arquitectura també en trobem múltiples exemples, com la Casa Batlló de Gaudí, l'Hospital de Sant Pau o el Partenó d'Atenes. També l'hem adaptat perquè objectes quotidians ens semblin més bonics, com per exemple un ratolí d'ordinador o una targeta de crèdit. Fes-ho tu mateix! Leonardo da Vinci deia que el nostre cos també respon a la proporció àurea. Fixa't en les orelles. Per comprovar la proporció àurea al teu cos, només t'has de mirar el braç. Agafa una cinta mètrica. Mesura de l'espatlla a la punta dels dits i divideix per fi. Si tornes a mesurar el nombre que t'ha sortit de resultat, et sortirà que la distància coincideix aproximadament amb el colze. I si agafes aquesta mesura i la tornes a dividir per fi, a aquesta distància dels dits trobaràs l'inici de les falanges. Sembla que sense el número fi, la successió de Fibonacci i la proporció àurea, el món no seria el mateix. El més increïble és que a partir d'un element que vam trobar a la natura, l'apliquéssim per crear obres tan boniques com les que hem vist.